El Premi Talent 2024 en Sobirania Tecnològica és per OpenChip. Ens acompanya en Josep Bonet. Felicitats, primer de tot. Moltes gràcies, és un honor rebre aquest premi, sobretot per la nostra curta trajectòria que vam començar la nostra activitat a començament de l'any passat. Què és OpenChip? Què és el que feu? Open, perquè avui en dia tot és open, Tot és obert. Sí, de fet, OpenChip el que desenvolupa són sistemes on-chip, xips una mica més sofisticats, adreçats a computació d'altes prestacions. En definitiva, acceleradors per intel·ligència artificial, per data centers, centres de computació i supercomputadors. Això per la gent que no ho entengui, estarem parlant en xinès ara mateix. Exactament. És a dir, és un xip de tota la vida, però optimitzat. Exactament, és un xip optimitzat i la rellevància que té és que es desenvolupa amb aquesta tecnologia anomenada RISC-V, que és oberta, que com que és un projecte d'origen europeu dona espai a poder col·laborar amb altres institucions o poder incorporar, és més modular, poder incorporar parts que s'hagin desenvolupat amb alguna altra companyia, permet a Europa tenir tot aquest intercanvi de tecnologia i poder avançar cap a la sobirania digital, que és l'objectiu. Què millora, finalment, això, la sobirania? És a dir, que sigui tot molt més transversal. Sí, l'objectiu d'OpenChip i es va crear precisament per avançar en la sobirania i en l'autonomia digital. El projecte el que va a buscar és suplir les mancances que ja vam veure durant la pandèmia, amb la manca de xips, que ens van parar a la indústria d'automoció i tots en vam sentir a parlar, i després també donar-nos una oportunitat al mig del context geopolític que tenim en aquest moment, que encara reforça més aquesta necessitat de sobirania digital a Europa. Qui participa d'aquest projecte? Es va crear en origen a Europa, els fons amb els que va començar treballem per inici amb subvencions que venen d'Europa, però a través del Ministeri de Tecnologia i també amb participació de la Generalitat de Catalunya. I a nivell de propietat hi ha dues entitats, una és el Barcelona Supercentre de Computació i l'altra és GTD Software, que és una enginyeria de Barcelona amb 40 anys d'experiència que desenvolupen software i, entre altres, per exemple, es va utilitzar el seu software pel darrer llançament de l'Ariane 6, treballant pel projecte Airbus, etc. Molt bé. Clar, hi ha diverses institucions, hi ha diner públic. Tot això com ho treballeu, no? En el vostre dia de qui sou? Perquè tu realment portes el personal, la gent, el talent. No? Exacte. És un equip multidisciplinar per realitzar això? Us heu anat trobant? És un equip format perquè vam començar el procés d'incorporació per la part de dalt de l'organització, si no és molt difícil atraure talent, i vam tenir la fortuna de contractar professionals de referència al sector. Professionals que alguns d'ells estaven als Estats Units treballant a Nvidia, havien estat a Intel, a Google, i han tingut l'oportunitat, són de Barcelona, i han pogut retornar a casa, i després, a partir d'aquí, hem pogut incorporar professionals. Per posar-te un exemple, el nostre CEO, el Francesc Guim, té més de 500 patents de semiconductors a Europa, és la persona que en té més. Els dos professionals que ens porten la part d'enginyeria i d'arquitectura de xips en tenen 500 més entre ells dos, és a dir, tenim professionals amb moltíssima experiència amb el disseny de xips i la producció i també la comercialització. És un equip que està creixent? És a dir, és un projecte que també està en expansió? Cada dia, de fet, regularment he de comptar quan som, perquè de fet vam començar el gener de l'any passat, que érem 4 persones en una oficina buida. Jo sempre recordo que el primer que vaig fer és comprar taules i cadires, i aquest moment ja som prop de 160 persones. Déu-n'hi-do. De 23 nacionalitats i ubicats a diferents països. Tenim un petit site a Itàlia i ara n'estem obrint a Irlanda, Polònia, Bèlgica. A Bèlgica hem tingut la fortuna de contractar un petit equip que ve de l'IMEC, que és una de les empreses de consultoria del nostre sector més grans al món i la més gran a Europa, i aleshores això també ens dona moltes possibilitats de creixement i d'atraure talent. I en què creixeu? En producció, en desenvolupament del producte, en aplicatiu, en què? Nosaltres som el que s'anomena una fabless, que no tenim fàbrica. Això li passa també a Nvidia, que produeix els seus xips a Taiwan. És bastant comú al sector, excepte potser Intel, que sí que té fàbriques, o Samsung, però és bastant freqüent treballar d'aquesta manera. Nosaltres fem el disseny del xip fins que tenim, per dir-ho d'alguna manera,
tota la informació per traslladar a la litografia el que seria la pròpia producció del xip. Molt bé. I després, quan tens aquesta litografia, el que fas és tornar a agrupar els components i pots crear un sistema en xip. Pots posar diversos xips un al costat de l'altre, que precisament és el que et donen aquesta major potència de computació. Heu parlat del BCC, per tant també l'àmbit acadèmic hi està volcat en tot això. Com és aquesta relació de transferència de coneixement entre aquest àmbit acadèmic universitari i el món empresarial? No? Doncs, parlant de l'àmbit més acadèmic, amb el BCC, òbviament, hi tenim una relació molt estreta i alguns dels components d'aquest xip tenen el seu origen en investigacions que s'han fet al BCC. I anant-nos al tema universitaris, de fet, la setmana passada vam incorporar els 6 primers internships d'universitats catalanes, pensem seguir creixent, de moment ho hem fet amb professionals de grau i algun que està fent la tesi del final de màster, i de cara més a desenvolupar el tema d'investigació, properament ho obrirem a programes de doctorat i de postdoctorat industrial. Clar, és un projecte bastant jove, com heu dit a l'inici, no sé si em deixo alguna cosa que vulguis destacar, no? Perquè, clar, créixer tan ràpid i en tan poc temps... Jo el que destacaria són diverses coses. Primera, que tenim el suport econòmic i polític tant d'Europa com del Govern d'Espanya com de la Generalitat. A nivell econòmic, doncs, també el tenim d'altres institucions que estan interessades en el projecte futur, i la part més relevant, diria jo, és la possibilitat de posicionar Barcelona a l'àmbit de semiconductors i també de crear un ecosistema de talent a casa. Fins ara els professionals que desenvolupaven aquesta activitat, molts havien de sortir fora de Catalunya i d'Espanya i de Barcelona, i ara tenen l'opció de poder treballar a casa. Molt bé. Felicitats de nou, no sé què representa per vosaltres, hem dit una mica, també, doncs un dels primers premis. Un reconeixement a tota aquesta arrencada que hem fet el primer any, que ens ha suposat, òbviament, moltíssim esforç, els que hi som des del començament i els que s'hi han anat incorporant, i un impuls i, diguem, una confirmació de que anem per bon camí i de que hem de seguir per aquí. Gràcies, Josep, i felicitats. Molt bé. Doncs,